Ja hem fet la primera emissió en homenatge a tots els periodistes gràfics i molt especialment avui a l'Albert Garcia, perquè està acusat d'haver agredit a un policia. I el Col·legi de Periodistes i moltíssimes associacions i molts gremis s'han afegit a aquesta convocatòria, que era avui anar a protestar a les 10 del matí a la seu del Gobierno Civil d'Espanya, perdó, del Gobierno Civil, del Gobierno d'Espanya a Barcelona, i després recordar que el dia 14 hi ha el judici oral que es fa a la Ciutat de la Justícia i també s'ha convocat a la gent a les 9 del matí del dia 14. Anem a veure, per què punyetes portem nosaltres aquestes armilles. Aquestes armilles. També tenim el carnet de Col·legi de Periodistes i ja en els últims anys hem d'anar, molts de nosaltres hem d'anar amb un casc. Un casc d'aquests que et poses aquí i així, més o menys, com si fos una xapela, ens podem protegir, però no pas de les pedres dels manifestants, sinó de les amenaces i de les agressions dels cossos i forces de seguretat d'Espanya i dels Mossos d'Esquadra. Recordeu que avui en dia els Mossos es comporten de la mateixa manera que les forces espanyoles, estan en el mateix patró i sota les mateixes ordres. I per això passa doncs, que quan hi ha un desnonament no deixen que la premsa s'hi presenti, quan hi ha una mani i fan ells. Vosaltres us imagineu que un funcionari de l'Estat o de la Generalitat, els altres companys l'amaguessin quan ell fa alguna cosa dolenta? Us imagineu els funcionaris fent coses dolentes? Quan fan coses que estan malament, els funcionaris se'ls sanciona. Es crea un expedient informatiu, després es fa una vista de tot això i es resol o una sanció o algun tipus de suspensió de feina i tal, no? Evidentment, no t'expulsen, perquè jo recordo que tinc una cosina que treballava a la universitat i que deia: encara que hagis matat i violat, el lloc de funcionari no el perds, És a dir, tu et poden descobrir amb una estafa magnífica. Recordo això venia d'un tio que havia estafat a la gent comprant loteria de Nadal, donant participacions, i que el tio s'havia quedat els calés i els companys de la mateixa facu es van quedar sense el premi perquè no existia, no? Perquè, clar, va tenir la desgràcia que li va tocar el premi, no?, el tio, el fill de puta. Doncs aquell home continuava treballant allà. El van traslladar a un altre facu, perquè no quedés malament que els altres companys l'estiressin dels cabells cada vegada que el veien, no? Però realment té la seva guassa que passin això en funcionaris. Doncs us imagineu que això ho fes un funcionari i, anem a dir, no l'acomiaden, però com a mínim el sancionen. Per què? Perquè els policies s'amaguen i no volen que es vegi com fan la seva feina. Què és el que fan malament? Doncs això li va passar a l'Albert Garcia l'any 18, en una mani li va passar això que veurem ara. El vídeo s'ha publicat al web del Col·legi de Periodistes de Catalunya i no en sé l'autor.
Si és un resum fet per ells, no ho sé, Com podeu veure, la gent està molt enfadada, i avui, aquest matí a les 10, hi havia una trobada de periodistes per protestar a davant de la delegació del Gobierno. L'Àlex Cabrera, de Ràdio 4, ha fet un vídeo que l'ha penjat al seu Twitter i m'agradaria veure si el podem veure. El president del Sindicat de Periodistes, Quico Ràfols, fa entrega del manifest amb una instància aquest matí a la delegació del govern que demana l'absolució d'Albert Garcia. Reclama que el govern desautoritzi l'acusació policial i insta a la Fiscalia a retirar-ne els càrrecs, que és allò que ja abans hem llegit. Després parla de la concentració d'avui a una imatge. Jo em penso que aquest deu ser Albert, i aquesta és aquella urna que abans hem vist, una urna amb barrots, simulant la presó, on es tanquen aquestes armilles que indiquen que els periodistes estan amenaçats i emmordassats per aquest règim policial que tenim avui, encara aquí. Bé, anem a veure què més hi ha. És que hi ha una associació que són tan increïbles que és una associació espanyolista que es diu S'ha acabat. S'ha acabat. Això no pot continuar així. I clar, no té cap tipus de missatge negociador ni empàtic, perquè resulta, d'alguna manera, és un nom emprenyat, no? I els de l'Autònoma li van desmuntar la paradeta perquè ja està bé, perquè s'ha acabat, perquè ja n'hi ha prou de fatxes. Sindicat de llogaters i llogateres, crisi energètica, Isabel Elbal diu: todo mi solidaridad y apoyo a quien ha sido condenado sin pruebas mínimas y suficientes por ser aforado, no tiene derecho a recurrir esa sentencia y será firme y, por tanto, inhabilitado. Qué delirante. Tant ella com el seu marit, Gonzalo Boye, han publicat dient quina pena. M'agradaria saber quan es va inhabilitar el president Torra per penjar la pancarta, quina va ser la seva reacció. No em refereixo a la Isabel Elbal i al Gonzalo Boye, em refereixo als diputats de Podemos. Mireu quina fotografia més xula, publicada per El Público, on es veu el nostre company com el porta la policia realment com si fos un assassí. Diu El Mundo Today: Juan Carlos I volverá a España cuando bajen los alquileres.
Ostres, ho d'ahir d'aquest senyor va ser fantàstic, eh? És un tio de Junts per Catalunya, eh? Aquest senyor, al 8 al dia, diu sí a l'aeroport, sí al Hard Rock, sí als Jocs Olímpics del 2030 i sí a projectes culturals com l'Ermitage de Barcelona. Tot això d'una sola tacada a una persona de Junts. No només això, sinó que sense cap vergonya l'equip del Parlament, de comunicació del Parlament de JxCat, pengen el fragment del vídeo amb això. Acabarem tot recordant que demà hi ha una apagada de 10 de la nit a 2:15 i en segons quins llocs hi ha convocada una cassolada per queixar-se, per rondinar, per protestar per el tema no només de la pujada elèctrica, sinó de com les elèctriques i el govern s'han posat d'acord, el gobierno s'han posat d'acord per putejar el ciutadà, no només el català, també a Espanya. Recordeu, demà, 2:15, apaguem-ho tot perquè sàpiguen que tenim la força dels consumidors, aquesta força que pot fer canviar les coses. D'acord? Doncs vinga, moltes gràcies per la vostra atenció. Per cert, em presento com a candidat pel Consell per la República, candidat a l'Assemblea. Encara no puc fer propaganda, això serà a partir del diumenge vinent, aquest no, l'altre, però perquè ara està en període d'impugnacions i tal, però pensem que heu de participar. Allà on sigueu, qualsevol comarca, teniu gent, persones que s'hi han presentat per voler altruistament, perquè aquí no es cobra ni un duro, treballar pel benefici del país. Potser ara no tindrem gaire paper o força perquè el Consell per la República està molt pendent de les sentències dels exiliats, no? De com evolucioni el tema dels exiliats. Però quan això del Llarena and Company i l'Espanya and Company ja arribi a la sola de les sabates, és molt probable que el Consell per la República es converteixi en un interlocutor molt vàlid, perquè tindrem representació democràtica, per negociar, per anar a la ONU i ser reconeguts com a subjecte polític, per anar a les institucions i penseu, per exemple, que quan ara fa poc el poble saharaui, la República Àrab Saharaui va aconseguir que s'anul·lés un conveni de pesca que hi havia entre empreses europees i el Marroc davant de les costes de sobirania saharaui, es va guanyar gràcies a que l'ONU reconeix com a subjecte polític, després d'un temps de negociacions, a la República Àrab Saharaui. O sigui que si no et reconeix ni Déu, doncs no pots anar ni enlloc, no? I ja tenim els 3 eurodiputats. Ostres, per què no podem tenir aquest Consell per la República, aquesta assemblea, per poder durant 2 anys treballar per tots. Voteu, a qui vulgueu, voteu. La gent del Baix Llobregat també podeu votar. Molta gent, ens hem presentat moltíssims, perquè el Baix Llobregat té una gran densitat de població. Només hi cabem 8, però segur que voteu a qui voteu, l'endivinareu, perquè realment la gent del Baix som ullonuts. Bé, veig que no hi ha ningú més que entra, ja he fet el meu spot d'avui, moltes gràcies, i el dia 14,
Per cert, jo avui volia anar a la delegació del Gobierno, però tinc el tendó d'Aquil·les malament i avui aquest matí s'ha despertat pensant en Helena de Troia i llavors, clar, el tio feia una mica de dolor. Vinga, ens trobem molt aviat, molt aviat, molt aviat, que serà dimarts vinent i el dia 14, i cada quan vulgueu. Sabeu que puc fer monogràfics especials dedicats als temes que vosaltres em digueu. Moltes gràcies i molta sort, i sigueu dolents.